aquí en directe per veure aquest partit de quarts de final. Ja estem entre els 8 millors del campionat. Ara jugarem contra el Club Deportivo Amigó. No sé ben bé on, no sé d'on són aquests d'Amigó, no, a mi em sona un segon, que això és el resultat anterior. Pensava que havia carregat el... Un segon. Estan com amb CD Amigó. I de moment ja estem entre els 8 millors del campionat. Ara, si guanyem, demà ens quedarien dos partits. Ja fos les semifinals i la final, o si perdéssim la semifinal, el tercer i quart lloc. Si perdem avui, s'acabó. Ens tornem cap a casa i haurem quedat pues, entre els 8 millors. I ja està. Els jugadors estan aquí preparats. Com dic, està plovent en aquests moments. Parlant allí, serà partit èpic perquè està plovent. Està plovent. Intentaré, em queda poca càrrega al mòbil, intentaré a la mitja part fer el canvi de mòbil, mentre puguem. S'està sortejant el camp. Jo crec que no transmetré gaire el nom dels jugadors perquè no els veig bé des d'aquí i és una miqueta complicat seguir el partit amb la càmera, així que em dedicaré a aquest partit sobretot amb la imatge. Vale? I a la mitja part tallaré ràpidament per canviar de mòbil perquè em doni temps, perquè si no és el típic que em dura la bateria fins que queden 3 minuts de partit. Llavors es talla. Aquí podem... En la Rotllana. Aquí és a veure aquest partit. Volem a veure què tal. Passeu per darrere. Vale, comença el partit, és Pol, que la cedeix cap a Enric. Mira, els que reconeixo, reconeixo. És Roger, que porta la pilota, ara tenim de porter a Iago. Iago la torna al costat, cap a Bussa, la cedeix cap a Eric Dalmau, a Enric. La pilota cap a Uc, Uc, amb llarg, aviam si arriba a Pol. Sembla molt ben plantat, també, però nosaltres també som. La pilota la té Amigó. Vinga, és... No sé qui és, perquè em sembla que s'ha canviat la numeració d'una samarreta amb el 77, no ho veig bé des d'aquí. Lluitant, molt bé, Buixa. De moment no estem podent sortir molt bé aquí. Vale, recupera la pilota, a veure qui és Roger. Roger Buixa, pilota. Pilota que surt de banda, que no està a favor. Per esquerra de la porteria defensada per Iago. A veure Buixa, en llarg. La pilota la protegeix Vila, eh? Jo crec que l'han llançat a terra, no? És pilota... La torna Buixa. La part esquerra, al mig del camp, ha pitat bé la falta, sí, una falta clara. Buixa cap a Roger, Roger al centre de la defensa, per la que la jugui Hugo. Hugo, aquest que porta la pilota, la veritat no ho veia, em sembla que era Uf. Aquest... No sé qui és, però em sembla que és... N'hi ha algú que s'ha deixat la samarreta i han fet una panya. La
pilota, a veure aquesta pilota. Vale, venga, Hugo. La pilota, on arriba això? Està Hugo lluitant per aquesta pilota, però no. Pilota... A veure si podem acabar una jugada. Molt bé. Xut. Vale, primera aproximació a porta. Minut 2:59 segons. Esperem que el canvi de mòbil sigui ràpid a la mitja part, però hi ha un 55%. I normalment això ha xupat quasi tota la bateria, però com que són partits de 50 minuts, a veure si tenim sort. Si no, és possible que em desconnecti i em torni a connectar, que em desconnecti a la mitja part i em torni a connectar de nou a la segona. Pilota, a veure Hugo. La lluita que pita falta en contra nostra. Atrás, atrás. És com una, jo crec que una centrada a l'àrea, aquestes pilotes són les que no ens van dir a nosaltres. Ah, bueno, no. Però aquest sí que la farà la centrada. Pilota, cuidado, vale, Roger, que la talla, vale, Roger. A veure, era Jan Campmany, és Enric. Enric, que s'ha d'escapar. Uc, Uc. A veure, Uc, què fem? S'ha d'escapar allà en Campmany, però no ha pogut ser. És banda a l'alçada del mig del camp, en favorable a Amigó. Vinga, molt bé, a veure, la recuperem. Falta, pita, pita, falta en contra. Ara, així, vinga, ja en Campmany, que es posa davant de la pilota. I caurà, jo crec que s'entenen a l'àrea, aquestos no, crec que intenten jugar. Ha sigut molt bé. Semblava que per un moment que s'ha quedat sense a mitja sortida pensant que el volien matar. Activació, activació! Però no ha passat res, per sort, és Iago cap a Hugo. Hugo amb la pilota, que va... Cuidado, a veure què fem. No la perdem. Eric, Eric, es buixa, buixa, que puixem la pilota cap a Pol, però no arriba. I la pilota... I... Quasi, quasi no ha entrat, però... Ja els hem posat la por al cos. Ha anat per ben poquet. Els hem posat la por al cos. Vale, és Eric, eh? Li han fet falta, Enric. Enric li han fet falta. Vale, aixeca la talla. Pilota. Pilota amb llarg. A veure, algú que remati això. Crec que és Guillem, potser. A veure, és Nobel. A veure, xuta. I, ui! Ai, perdó, que estic enfocant després de la emoció. Ha sigut un xut a porta que ha aturat el porter, però ja els hem donat dos sustos. La pilota al mig del camp. Cuidado, cuidado, que se'n va. Per la banda és Buixa, que lluita la pilota i se l'emporta molt bé, aprofitant el seu cos, però se la dona. Vale, vale. Eric, venim des de darrere, cuidado. Ay, no, espérate, que le... Buixa. Le pasó algo al portero. Cuidado.
i escoltar corners són molt perillosos per nosaltres, els corners. Recordem, qui perdi aquest partit haurà acabat el seu torneig i qui guanyi tindrà dos partits més demà. La semifinal segur i el segon partit serà o la final. Serà o la final. La seguretat aquí no està fent la seva feina adequadament, està deixant passar aquí els hooligans per davant de la càmera. Falta concentració aquí. Em sembla que els despedirem, que farem una altra empresa. Vale, és Roger. Roger, què passa, Roger? Anem caminant. Li passa alguna cosa, Roger, o alguna cosa? Roger, cap a Hugo. Hugo, vale, Hugo, venga. Hugo cap a no sé qui és, perquè porta un número com inventat. Vale, Pol lluitant per la pilota, no. A veure, Hugo. Vale, Pol, Eric, Hugo. Hugo, Roger. Hugo. Què és Héctor? Què és Héctor? Vale, Roger, que la canvia molt bé, Ovinyó, cap a Buixa, que va cap endavant, la cedeix cap a qui és, no ho sé, centrada, aviam si algú pot rematar això, no ha pogut ser. Cuidado, vale. Hugo, tallant la pilota, vale. Vinga, sembla que és Héctor. Héctor, que puja, no la conduïm tant, passem-la més. Pol, vale, pilota. Pilota que sembla que... Pilota que sembla fora, vale, és nostre. 10 minuts d'aquesta primera part. Aquí em sembla que si no, si acaba l'empat, no sé si n'hi ha pròrroga, si n'hi ha penals o què n'hi ha. Penals, em diuen que penals. A mi! Banda que traurà Amigo. Hem tingut les nostres ocasions. Cuidado amb la... La nostra. No, ens ha costat. Si el tio ens ha expulsat... Sembla que és banda per Amigo. Vam veure la potenció! Arriba! Claro! Caiem la pilota cap amunt. Pilota a seguir. També està bé perquè així podem pujar. Estàvem fora de lloc, per això hi havia un d'Amigó fora de lloc. Pilota que puja Roger des de l'eix de defensa. Que puja. Puja. Cap de capa. Pol. El recupera Amigó. Vale, Hugo, cuidado, és Jan, que no ha pogut agafar. I l'àrbitre pitarà falta, això. Falta de Jan, com mai. Falta d'Amigó. Cuidado amb la centrada de l'àrea, que nosaltres som molt baixets. Cuidado amb la centrada de l'àrea, vale. Amb Europa! Cuidado, fora de lloc. Bien, árbitro! Fora de lloc. A veure si me'n va la càmera, perquè no estic mirant el
partit només des de la cama, sinó també és per fora. És un amb la pilota que està pujant. Pilota en llarg, però no tenim tanta potència per fer aquests passes tan llargs. Vale, la talla U per Iago. I la treu en llarg. Vale, sembla que està Pol, però no. Eric, vale, molt bé, Enric que se'n va. Llàstima la pèrdua. Cuidado. Ben tallada per Héctor, però... Cuidado. Sigue Eric, sigue Eric. Para. Molt bé aquest taló. Molt bé aquest taló, és Guillem. Guillem que se'n va per la banda. Bueno, hem tret una banda, almenys estem jugant allà dalt, allà davant ara. Banda que treurà Buixa. Buixa, Eric, cuidado, Eric. L'ha tocat l'àrbitre. És bon neutral, sembla que la pilota serà per Amigó. Ja la té. Que llença un llarg. Cuidado. Molt bé, Iago, així, sense problemes. Molt bé. Vale. Es que difícil porque está lloviendo, ¿eh? Parece fácil, pero está lloviendo. Sí, això tan que facili, que el temps està plovent, la pilota és més difícil de controlar. Buixa. Està la pilota, és Pol, que lluita per ella. Ai, llàstima, se li ha escapat a Buixa, però no passa res. Minut, quasi 15, 0-0 el marcador. Torre de banda, Amigó. Falta. Està fent falta. Ah, home. Està fent falta aquí, a Eric. Un i un altre, per tot arreu. Vale, Roger. I posarà la pilota en lloc. Hi ha un canvi, dos canvis al Club Esportiu Amigó, Club Deportiu Amigó. De moment 0-0 el marcador. Jo crec que hem tingut les ocasions més clares. Bé, hi ha hagut moltes, però les més clares crec que han sigut nostres. És Iago. El que hem de fer és no cometre errades. És Héctor. Héctor amb la pilota, cuidado. Aquesta no és per ningú, aquesta pilota. Encima. No és per ningú, però la pilota... La treu i banda novament. S'està petant una miqueta, Amigó. Tot cuidado, se les deixa el nostre porter a Iago. Ara què fem, Iago? Iago per Buixa, a la banda. La recupera Buixa. Vale, Eric. Eric cap a Guillem. Guillem, a veure. Delante. Vinga, a recuperar. És nostra la pilota. 0-0 el marcador, minut 17 d'aquesta primera part. Pilota per nosaltres, banda per nosaltres al mig del camp. Mira la cola!
que va Héctor. Centrada. A ver, algo que remate eso. Algo que remate. Haciendo un tranquilo. Bien, bien, bien. Vale, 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 vale. André, cuidado, cuidado, cuidado. Falta. Falta, hombre. Es tarjeta eso, eso es tarjeta. Aquí, aquí, aquí els àrbitres estan menjant totes les targetes amb patates. No tenen una patata, ai, una patata. No tenen una targeta ni que els matin. Això estava clar, que l'ha agafat, no hi havia ni pilota, no podia arribar a la pilota, l'ha agafat de mala manera. Bueno, falta. Que xutarà Enric. Tots preparat. A veure algú que remati això, no? Pilota amunt. No juguen amb el cap. Cuidado, cuidado, Roger. Roger, cap a Iago. Iago, com serà la jugada des de darrere. Aviam. Cap a Hugo. Hugo té la pilota. Ara és Buxa. Buxa aconseguirà. Vale, és banda per nosaltres. S'ha equivocat, l'àrbitre s'ha equivocat, era banda per nosaltres. El nivell dels àrbitres... Vaya tela. Vaya tela. Aquí vale tot. No hi ha targetes. Síguela, síguela. I és pilota. Cuidado amb aquestes pilotes. Vale. Simple, simple, simple. Hem de combinar, nosaltres sabem combinar, no fa falta conduir tant. Combinem, combinem. Està difícil, està lloviendo. Està plovent, és difícil pels jugadors. És... Toca partido épico. És... Ara, Enric, falta. Estan fent moltes faltes, l'Enric. Pilota per Hugo. Hugo, Héctor, Héctor. Héctor no conduint tant perquè al final la perdem. Pilota. Vale, és Enric. Enric, que se la queda, que se'n va. Se'n va Enric. Per fi una targeta, hombre. Per fi una targeta, hombre. Per fi. Li van tres faltes, que li van fer quatre. Si sigui així, li van... Té canvis a l'amigó. Serà el Dalmau cap a Héctor. Héctor a Hugo. Hugo a Roger. Roger cap a Buxa. No ha sigut ni l'un ni l'altre. Ha quedat a mig camí. Ha quedat a mig camí. Avui toca partido épico. Sota la pluja és Enric, que la recupera. Enric cap a Eric Dalmau, que se la queda. A Héctor. Li falta. Va. Ens ha ensenyat una tarjeta per esto, macho. Ara sí. Vaya tela, vaya tela. Vaya tela. Ara, ara li té una tarja quan abans li han fet el mateix exactament a l'Enric i no té la tarja. Bueno. Cuidado amb aquesta pilota. Claro que sí. Puxa que la treu, l'altre això, comencem a jugar a ping-pong. Hola, Buxa, fora! Vale, és per nosaltres, molt bé. Falta per nosaltres. Queden 3 minuts perquè acabi aquesta primera part. De moment... Estem 0-0 aquí, entre Amigó Europa. Partit difícil sota la pluja.
en quan acabi aquesta primera part, és possible que em desconnecti un moment per fer un canvi de mòbil, perquè aquest em queda un 40% i l'altre em queda quasi un 70%. Vale. Pilota perquè jugui Héctor, cuidado. Cuidado. Suc, up, cap a Jan Campmany amb la pilota. Hola. Fuera, tío. Vol lluitant per la pilota. Se la regalem, però aquí n'hi ha un tuyamia molt raro. Bien, Buxa. Buxa la recupera. Buxa, aquesta era per Pol, però ha quedat molt... Està plovent cada vegada més. Ha plogut en tot el dia i està plovent ara aquí a aquesta semifinal, aquests quarts de final. Estem de moment entre els 8 millors. Entre 40 equips, estem entre els 8 millors. Aviam si guanyem i podem jugar entre els 4 millors. Buxa. Buxa molt bé. Se'n podrà anar. Tenia Jan Campmany a la dreta totalment. Sol. Era més gol si li passava. Queden 20 segons en principi perquè acabi aquesta primera part. Quan acabi aquesta primera part, pararé ràpidament la transmissió, la posaré en stand-by, intentaré fer el canvi de mòbil. Ràpidament, a veure si ho podem fer. Però també tinc instal·lat el programa de transmissió a l'altre mòbil. Final d'aquest primer quart, que s'arriba 0-0, Amigó Europa. Us poso en uns moments de privacitat. De seguida tornem. Esperem. Fins ara. Hem començat aquesta segona part. Sembla que hem pogut fer el... Sembla que hem pogut fer el canvi de mòbil. El que sí, ho sento, però no hi haurà ni marcador ni temps. Aviam si pogués. I si ho toco, a veure... No sé si s'està transmetent la pantalla, espero que sí. El que sí puc dir que estic fent el possible per posar almenys, encara que sigui amb diferència de temps, però sí que podré fer-ho. Al medio! Atrás. Será corner al nostre.
sigut posant. Aviam, Enric. Sí, ho hem aconseguit. Heu de comptar que no és aquest el temps que portem. És Marçal, Enric, cap a Nacho, que intentarà. Estem atacant aquesta porteria. Ha arribat aquí a Pato. Encara que marqui minut 1, jo crec que portem un i mig o dos. Clar, ara tinc que gestionar marcador i tot des del mateix mòbil, quan es complica. Per el moment, tal com dic, estem en resum millor. Es buixa, es ratllen, toca Nahuel, Nacho buixa, això està plovent un munt aquí, és partido ético segur. Enric amb la pilota, Enric cap a Marçal, a veure. És gran. Tranquilos! Àlex Baños, que ha intentat aquest xut. Tranquilos! De moment s'ha d'observar el marcador. Sobre el minut 2 aproximadament d'aquesta segona part. Buixa, Nahuel que se'n va amb la pilota, però un perduda, recuperem, pilota és novament, ahí podia ser però no, vale, la pilota per Uri a Carlos Romano, el nostre porter, que esperem que no se refredi. Carlos Romano novament per Uri a la banda. Cuidado. Marçal. La pilota és nostra. Banda per nosaltres, està plovent, però vamos, això... Els pobres xavals deuen estar... Estan jugant com poden, perquè és molt difícil jugar així. Vale. Juguem aquí davant millor. Com aquesta puxa, es pot liar un cristo. És... Ui, potser... Ai, llàstima. A veure, si anéssim pels punts aniríem guanyant. Però aquí el que valen són els gols. Vale, buixa... Cuidado. És Uri lluitant per aquesta pilota. Es recupera Buixa des de la defensa. Cap a Carlos Romano. La controla i la cedeix en llarg. Cuidado, Matxucs, aquestos. Vale, traiem. És nostre, aquest no és la pilota. Vale, és Nahuel, que la cedeix cap a... La torna a agafar Nahuel. Cuidado, Nahuel. Ai! Cuidado, vale, és pilota per Carlos Romano. Que surt i l'agafa, que se l'escapa a Uri, crec que és. Està plovent, però vamos, pobres xavals. És partido épico, ha tocado. Vale, venga, no passa. No passa, molt bé. No! Ha tocat pilota. Ha tocat pilota. No és veritat, que ha tocat pilota. L'àrbitre interpreta que ha sigut una falta fora de l'àrea, però ha tocat pilota. S'ha equivocat l'àrbitre aquí, com porta, està fent un arbitratge bastant dolent aquest àrbitre, la veritat. Una falta perillosa a l'esquerra del nostre porter. Carlos Romano posant la tanca defensiva. Molt bé, Carlos Romano.
Una errada de l'àrbitre ens podia haver costat un gol. I ara és córner. Amb tota aquesta pluja pot passar qualsevol cosa. La pilota que surt novament per la línia de fons, però aquesta vegada és per nosaltres. Està plovent, però moltíssim. I a canvi, a Amigó. Partit amb unes condicions terribles. Carlos Romano, no sé si és Carlos Fernández, cuidado, és Marçal, Marçal cap a Uri, si no m'equivoco. Marçal, passant-la. Em sembla que és... Ya en Camain, que se la queda. No, te la están quitando ahí, dale, antes. No será ya. Vale, venga. Cuidado. Vale, recuperemos. Es muy difícil controlar una pilota así. Una pluja per tot arreu. Es banda per la pluja de per Amigó. Aviam. Cuidado. Està patant una miqueta allí al davant. Podríem intentar arribar-hi també nosaltres, posar-se la por al cos. Moltíssim. Jo crec que l'àrbitre potser tindria la para al lloc, no? Algú, perquè això és increïble, és un el diluvio. Estan jugant sota un diluvio. Vamos. Molt difícil jugar així. Molt ben tallada. No! No! No era falta, hombre. No era falta. L'àrbitre interpreta falta amb tot, però resulta que només per la part nostra, perquè per la part d'ell no ens pita ni una. Vull dir, han agafat el coll a l'Enric, no li han tret groga. Ja més d'un que tindria de tenir alguna targeta més. Ara, vinga. Vale, vale. Venga, ya da Uri. Vale.
Vale, ahora sí, Enric. ¡No, no, no! Enric. Uri. Bueno, se ha pitado una falta, a favor, ya era hora. Pues, busca, busca, capa. No sé si es en Campany, que no está la central, no es su, no es rap, no es en Campany, era. Cuidado, vale. Carlos Romano, que la está aquesta segona part, més o menys, minut 13, 13 i mig, més o menys. Hi ha canvis a l'altre equip, l'Amigó. Nosaltres mantenim la nostra estratègia de pràcticament de jugar amb un equip cada part. Pilota... Vale. Buixa, Esteve, Esteve, buixa. Ara sí para una miqueta de ploure, perquè... Cuidado, Enric, cuidado, Enric. Tornem-la a l'àrea, quan abans. Nahuel. Pelota d'altra banda, on està... És Nacho, a veure Nacho. Nacho és? No sé. Cuidado, cuidado, contra cop. Vale, busca Esteve, Esteve, busca. Falta clara. ¡Vamos a Europa! Vinga, Europa. 0-0 al marcador, minut 15 a la segona part.
sent difícil això. Sembla que para una mica de ploure, aviam si ara que plou, que para una mica, podem fer el nostre lloc. És Marçal, Marçal, no conduïm tant. Aviam, centrada, vinga. I és córner. Córner. Córner al nostre favor. Ara per l'altra banda. Va acabar que és Nacho per treure el córner. Enmig de l'àrea, però no. Fica-la dins una altra vegada. Bueno, no. Vale, Teo. Nostra. Àlex, vale. Cuidado, cuidado, contra el cop. La pilota no ha entrat, no ha entrat. Ui, això estava enfocant a París. Estava dels nervis, no ha entrat la pilota. Els contracops són els que ens maten a nosaltres, però no ha entrat la pilota. L'ha fet esquinar molt. Carlos Romano no ha parat la pilota, però ha fet que el seu xut anés fora. Cuidado, Enric. Ahí. Seguim. Pilota. Cuidado, Nahuel. Chanao, vamos. Vamos por esa. Vale. Cuidado. Es Alex Baños. Cuidado más. Vamos, no se enfaden entre ustedes. Vamos. Cuidado. No podemos fallar esos putos pases. Vale, vale. Minut 18. Faltan unos 7 minutos. Yo creo que si marca algú será difícil remontar-ho. No es posible. Enric. Targeta. Enric ha provocat dos targes, però jo crec que tindrien que haver sigut quatre. Fa canvis. Marçal. Carlos Fernández, aquí en Carlos. Puxa, puxa. Això ha sigut mig. Hi ha Nahuel, a veure Nahuel, què fem? Nahuel, però ara... Ara és nostre, és nostre encara. Marçal, doneu els dos. Cap a Buixa, Buixa, més a l'esquerra, a veure, Esteu, cuidado, Enric, Marçal, així, tocant-la, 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 ja sortirà. Tocant-la, tocant-la! Centrem-la, centrem-la. Contracop. Bien fuerte, Marfa, bien fuerte. Sí, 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 dalo tú, tú. Vale, vale. Oi, no, però no l'entraiem amb ells.
a Alex Enric amb la pilota. Nacho! Nacho! Tot sol no pot ser. Vale, molt bé. Vale, nou, nou. Potser xutar i tot. Eufòria, quasi, quasi. Queden 3 minuts de partit. Anem guanyant 0-1. 0-1. Espera, aviam si puc canviar això, ja no sé ni com ho estic fent, intento canviar el resultat, aviam si em dona temps. Aviam si puc canviar el resultat. 0-1, ara hem d'intentar tenir la pilota. Si queda així, demà seguim jugant. Vinga, va. Vale, no sé si s'ha afegit el 0-1 al marcador, la veritat, perquè no ho estic veient. A veure... Sí, 0-1 al marcador. Queden uns 2 minuts de partit. Suposo que ara farem canvis. Venga, amarillos! No juguem aquí, traiem la pilota encara que sigui... Ara, venga. Venga, que s'acaba això, venga. Venga, que ja s'ha acabat. Pilota, venga, ara. Venga, que està fora l'àrea. Aquests són els minuts que s'ha d'anar més a tope perquè... Que no senti, que no senti. Vale, vale, Buxa, molt bé. Estem ja entre els 4 millors. Força Europa! Estem entre els 4 millors del torneig. Per un gol ens ho mereixíem i demà ens veiem per seguir transmetent aquest torneig que tant s'ho han treballat. Una final, uns quarts de final èpicos a sota d'una pluja intensa, però al final fantàstic, fantàstic el gol que hem aconseguit i ja estem a les semis. A veure demà qui ens toca. Crec que són a les 10 del matí n'hi ha partit, a les 11 també i a les 12 la final. Sé que a les 10 crec que són les semifinals, a les 11 crec que és el tercer i quart puesto i la final a les 12. Així que ens veiem demà i us esperem aquí. Vinga, força Europa! Va, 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 va! Yeah! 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 Yeah!
Al core, mategaba. Pompeya, blau y blanc. Pompeya, blau y blanc. A la vida, la gracia. La gloria turnará. La huida, país, sempre. La huida, país, sempre. Arriba, Europa. Arriba, Europa. Arriba.